Una dona ha mort assassinada per la seva parella avui a Palma. Ha passat a la barriada de Son Cotoner. Pensen que l'home l'ha matat a cops. Ha estat una filla de la víctima qui ha avisat a la policia preocupada perquè no aconseguia posar-se en contacte amb sa mare. Bon dia. Nova víctima de violència masclista a Mallorca. I estan parlant ja de 6 dones assassinades enguany a les Illes. Marina Heredera, bon dia. En aquest cas, l'autor dels fets ha estat detengut? Així és, bon dia. De fet, continuava al pis quan els agents de la Policia Nacional han entrat al domicili. Estava ferit. S'hauria, ens diuen, intentat autolesionar després de matar la dona a cops. Poc abans de la 1 del migdia l'ha entrat en una camilla, l'han posat en una ambulància en direcció a l'hospital. Gràcies, Marina. Tot d'una ampliarem aquesta informació. Abans, repassam altres titulars del dia. Càstig del PSOE al diputat mallorquí Pere Joan Pons, que va votar no a la investidura de Mariano Rajoy. Avui ha estat rellevat de portaveu de la Comissió Mixta per a la Unió Europea al Congrés dels Diputats. Pons diu que no té sentit seguir amb l'espiral de sancions i demana a la gestora socialista que no actuï contra més diputats per rompre la disciplina de vot. La consellera de Presidència, Pilar Costa, diu que va cessar l'exdirector general de l'advocacia per falta de coordinació i pèrdua de confiança. Costa afirma que ja s'han recuperat més de 7 milions d'euros malversats en la lluita contra la corrupció. Dimiteix el batlle de Binissalem. Jeroni Salom, del Partit Popular, deixa el càrrec després de 9 anys al capdavant de l'Ajuntament. Renuncia també a l'acte de regidor. No ha concretat els motius exactes, però en un comunicat afirma que aposta per la regeneració i la renovació del club. El pla de sequera preveu obligar tots els ajuntaments de les Illes a disposar de pous de reserva o garantia. També els insta a millorar la xarxa per evitar pèrdua d'aigua. En cas d'emergència, es podria prohibir regar jardins, netejar vials, omplir piscines i determinats cultius de reguer. I Inca es prepara per al dimecres bo. Els bars ja han començat a muntar les barres i l'Ajuntament ha repartit 8.000 tassons retornables que els consumidors podran adquirir a partir de 50 cèntims. La idea és que els conservin durant tota la nit. I també es posa en marxa enguany una campanya contra les agressions sexuals i també hi haurà més vigilància policial. I demà comencen a fer net l'antic edifici de Gesa i pel que hem vist, tenen una feinada. Aquestes són imatges captades per un equip del programa Dues Voltes que ha entrat dins l'edifici abans que hi arribin demà els operaris. A partir de les 9:30 d'avui vespre podreu veure quins són els efectes del vandalisme. Els nostres companys també han entrat dins l'antiga presó de Palma. I en els esports, bon dia. El jugador més en forma del Mallorca, Brandon Thomas, s'ha retirat de l'entrenament d'avui per molèsties musculars. Aquest és el moment en què el màxim golejador de l'equip ha explicat al director esportiu on li fa mal. Tot i això, en principi podrà jugar dissabte contra el Sevilla Atlètic. Qui està recuperat és el lateral esquerre, Joan Oriol, que avui ha tornat als entrenaments amb la resta de companys. La selecció espanyola va empatar in extremis a Wembley. Anglaterra es va posar 2-0 per davant, però Aspas i Isco igualaren el marcador en els darrers 5 minuts. En futbol sala avui hem estat amb Tomàs Braga. Dissabte retrobarà amb el seu millor amic Bruno Tapi, ara a Movistar Inter. Els madrilenys arribaran a Palma com a líders provisionals després de guanyar per 4-2 al Catgues de Santa Coloma en partit avançat. I avui vos contarem en quin punt està la instal·lació de la gespa artificial al camp de l'Independiente del Camp Rodó.